Duel de Rovers aquest vespre al Tallaght Stadium, Shamrock Rovers contra Sligo Rovers, en el partit corresponent a la 30a jornada de Lliga i que ha plegat 4.571 persones, tot i que pel fet que l'estadi tingui 10.000 seients i que el gros dels espectadors es concentri a les graderies oest i sud, la sensació era que al Tallaght Stadium hi havia 4 gats i gens de caliu, sobretot en un vespre fresc com el d'avui. El marcador final de 4-0 per als locals no reflecteix gaire el que ha passat al terreny de joc, i és que si bé el Shamrock ha dominat en gairebé tots els aspectes estadístics, com possessió, xuts a porteria, passades, precisió de les passades o corners, el partit ha estat força igualat, essent la materialització de les oportunitats el que ha marcat clarament la diferència. El primer gol ha arribat al minut 18, jugada per la banda esquerra, Trevor Clark penja la pilota a l'olla, al llindar de l'àrea petita Johnny Kenny remata de cap i Edward McGuinty no pot evitar el gol. 5 minuts més tard, badada defensiva de Gareth McElroy, Kenny avança, queda davant del porter, però el seu xut és rebutjat per McGuinty. L'Sligo arribava fins a la porteria de Leon Pearls, però un cop allà li mancava materialitzar el gol. També a pilota parada, com els 8 corners dels quals ha disposat. McElroy, que no tenia el dia, fa un regal a Kenny, que es planta davant de McGuinty i defineix molt bé amb un xut ajustat al pal. Segon gol de Kenny, curiosament nascut a Sligo i que va començar la seva carrera professional amb els Vitor Red, 2-0 per als Hoops. Malentès entre Pearls i Roberto López, la pilota cau a peus de Simon Power, a qui Pearls fa falta, guanyant-se una targeta groga. Power pica la falta, la pilota rebota a la tanca defensiva, després a Wilson Waweru i finalment acaba a mans de Pearls. A la segona part, el Shamrock Rovers ha començat molt fort i als 15 segons, Neil Farrugia centra, però incomprensiblement, Danny Mandrio xuta per sobre del travesser. Nova oportunitat per als locals, Farrugia avança per la banda dreta, passada cap a Kenny, i la mà providencial de McGuinty refusa a córner. Rèplica de l'Sligo, Jack Henry Francis, passada cap a John Ross Wilson, que centra, i el xut de Power surt desviat. L'Sligo, que ho prova una altra vegada, banda esquerra, Rhys Hutchinson s'escapoleix de Farrugia, centra, però el porter Pearls refusa. Farrugia per la banda dreta, passada cap a Kenny, que retalla davant d'Ollie Denham, però el seu xut de canari acaba a mans de McGuinty. Al minut 61 canvia el Shamrock Rovers. Kenny, autor de 2 gols, és substituït per Mark McNulty enmig dels aplaudiments dels afeccionats Hoops. D'altra banda, McNulty gairebé que fa un arribar i moldre, però el seu xut ha estat refusat per McGuinty. Falta de l'Sligo a prop del vèrtex de l'àrea. Jack Byrne indica que la posarà al primer pal. Sean Horst s'escapa de McElroy i remata de cap al fons de la xarxa. 3-0 per al Shamrock Rovers. L'Sligo no volia rebre més gols i pressionava molt amunt, obligant els defenses del Shamrock a passar-se la pilota molt a prop de la seva porteria, amb llargues sessions de tiki-taka, només trencades per alguna ocasió esporàdica, com aquest xut de falta, que acaba en no res. Rèplica del Shamrock, xut de Marcus Pum, que surt lleugerament desviat al costat del pal. I al minut 83, repetició del tercer gol amb els mateixos protagonistes, Byrne and Hoare, però en lloc de xut de falta, xut de córner. Byrne aixeca un braç indicant que posarà la pilota al primer pal i Hoare torna a rematar de cap al fons de la xarxa. 4-0. I si no en tenien prou, McNulty hauria pogut fer el cinquè, però el seu xut s'ha estavellat al travesser. El Shamrock ha continuat cercant el cinquè, però no l'ha trobat. Xiulet final i els de Tallaght, que s'enduen còmodament els 3 punts, tot i que només un miracle podria tornar-los a fer campions de Lliga perquè, a manca de 8 jornades, són 5ens a 11 punts del líder, el Shelbourne, que té un partit més. Per la seva banda, l'Sligo va quart, amb un punt més que el Shamrock, però amb 2 partits més, i continua la seva trajectòria erràtica, que combina encaixar golejades d'escàndol, 7-0 contra el Drogheda i avui 4-0 al Tallaght Stadium, amb victòries contra equips de la part alta de la classificació, com el Shelbourne i el Derry City.